A Mendeley podem eliminar les referències que vulguem. Per a eliminar una referència d'una carpeta, només cal que anem a la carpeta, seleccionem la referència amb el botó dret del ratolí i cliquem a Remove from Folder. Cal tenir present que només estarem esborrant la referència d'aquella carpeta. És a dir, si aquella referència es troba en d'altres carpetes, com per exemple la carpeta All Documents, ni s'eliminarà ni s'esborrarà d'aquestes altres carpetes. En canvi, si el que volem és eliminar definitivament una referència de totes les carpetes on es troba, hem de clicar amb el botó dret del ratolí sobre la referència i fer clic a l'opció Delete Documents. La referència haurà desaparegut també de les carpetes on la teníem ubicada. Aquestes referències eliminades aniran a parar a la paperera All Deleted Documents. Des de la paperera podem eliminar les nostres referències de forma completa. Només cal que la seleccionem, cliquem amb el botó dret del ratolí i seleccionem Delete Documents. El mateix Mendeley ens preguntarà si estem segurs que volem eliminar aquest document de Mendeley. També tenim l'opció d'eliminar totes les referències de la paperera. Per a fer-ho, només hem de clicar a l'opció Empty. Un altre cop, el sistema ens demanarà si estem segurs que volem eliminar aquests documents. Des de la paperera podem recuperar les referències que hem eliminat en qualsevol moment. Només cal que hi cliquem i seleccionem a Restore. La referència es mourà de nou a la carpeta o carpetes on la teníem.